Gràcies presidenta. No hi ha govern, diputats i diputades. Miri, a Convergència i Unió, respecte a aquesta esmena, els ha faltat parlar de Martí Lomà. Eh? És el que faltava. Perquè clar, justificar 120.000 euros durant una legislatura o durant 12 anys a un president parlant de Martí Lomà, potser vostès embolicar-se amb la bandera els hi va molt bé, però aquí hem vingut a parlar de les oficines, dels administratius, de l'oficina de la Diagonal, dels 120.000 euros cada mes per un president. Vostès no volen parlar d'això, suposo. Vostès creuen que els ciutadans que qüestionen els consells comarcals si hem de tenir televisions o no hem de tenir televisions públiques, si hem de tenir baixades o no, si hem de tenir 948 municipis, els consideren vostès populistes i demagogs? Estan dient això els ciutadans que ens estan veient? Jo que de rebre un tuit ara d'una persona militant de Convergència i Unió que m'ha dit apreteu fort perquè sóc de Convergència i no hi ha dret. Com que tinc... Ja sé que els hi sap greu, els hi sap greu. Vostès estan dient que tots els ciutadans que no donen suport... Senyora presidenta, demano... Un moment, sisplau, un moment. Senyores diputades, senyors diputats. Jo els hi prego que controlin els seus nervis, sisplau, perquè tothom té dret a parlar. Senyors diputats, senyor Rivera. Puc continuar, senyora sí, presidenta? Continuem. Gràcies. Parlàvem d'enciclopèdia. Jo he buscat ara l'enciclopèdia, però no he trobat on diu que han de tenir pensions vitalícies i que ha de ser el 60% de 165.000 euros. No l'he trobat, senyor Figueres, no he trobat a l'enciclopèdia. De dignitat, clar, dignitat la que vulguin. Jo tinc me, més respecte que vostès, que molts de vostès, per a algun dels càrrecs públics d'aquesta cambra i pels que han sigut. Però aquí no venim a parlar respecte, eh? no ens enganyem. Vostès volen bandera i respecte. No, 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 venim a parlar d'estructures polítiques i vostès no en volen parlar. Uns s'emboliquen amb la bandera, altres parlen de dignitat i altres diuen d'amagoja quan no tenen arguments per contrarrestar una proposta. I d'altres, que no poden contrarrestar-la, potser amb més tacticisme polític, diuen com que no puc, més, sumo però de pas els hi dic de tot mentre es faig la proposta. No em sembla malament. Benvinguts els senyors d'Izquierda Unida al mateix discurs que fa el senyor Llamazares en el Congrés dels Diputats. Benvinguts els seus companys de partit que diuen el que avui diu Ciutadans en el debat sobre les pensions vitalícies i les incompatibilitats. Això que va passar fa poc en el Congrés dels Diputats. Miri, aquí no venim a parlar de dignitats, venim a parlar d'estructures, venim a parlar de diners. El senyor Figueres diu, no barregin vostès el tema de les retallades amb això. Sap què passa, senyor Figueres, que ara no sé on no el veig? Aquí. Sap què passa, senyor Figueres, que és que els diners surten de la mateixa bossa. Per això ho barregem, perquè estan dintre de la mateixa bossa. Que es diu pressupostos i es diu impostos als catalans. No és que barregem, és que hem de triar i hem de fer coses. I hem de triar si volem consells comarcals, que són 560 milions d'euros, o si volem prescindir d'ells, que cap altra comunitat els té, i volem destinar a una altra cosa. És qüestió de prioritats. Vostès avui, Convergència, PP i PSC, la mateixa pinça que va passar en el Congrés dels Diputats, li diuen als ciutadans que aquells que demanen austeritat, reducció d'estructures, són populistes i demagogs. Això és el que vostès diuen. Vostès pensen que els ciutadans que demanen que s'apreti el cinturó al Parlament en aquestes qüestions són populistes i demagogs? Allà vostès. Si vostès creuen que demanar apretar-se el cinturó és ser populista i demagog, benvinguts, no només ciutadans, crec que molts altres ciutadans, fins i tot, que voten a altres partits. Ara, si vostès volen tapar amb la bandera, amb els grans discursos, amb la solemnitat, que no volen parlar del fons, doncs no en parlin. Senyora Tura, vostè és la que no ha llegit la proposta, perdoni que li digui. Nosaltres proposem la incompatibilitat no entre càrrecs públics, sinó entre càrrec públic i empresa privada. És a dir, el que fa el senyor González, que no pugui passar. El que fa el senyor Aznar, que no pugui passar. Senyor els ciutadans diputat. poden entendre... El... Sí, el que fa el senyor Aznar, sí. Senyor... Endesa, gas natural, vostès entenen senyor la política... Diputat. Sí, senyora presidenta, sí. acabo. El senyor Aznar i el senyor González cobren 200.000 euros d'una empresa privada i cobren una pensió de dignitat de 90.000 euros. Bueno, jo crec que amb, una, amb un treball de 200.000 euros, jo crec que dignitat tenen. I nosaltres proposem aquí que sigui incompatible estar en el Consell d'Administració de Vertis i estar alhora cobrant una pensió vitalícia. Això és el que proposa avui Ciutadans, però vostè d'això no en han volgut parlar. Nosaltres sí. Per tant, el fem incompatible està en el Consell d'Administració d'una concessionària eh, d'autopistes, d'una concessionària d'aigües i alhora cobrar una pensió vitalícia. Ja sé que d'això alguns diuen, com ha dit el president, paraules del president, emmerdar-ho tot? Sí, potser és emmerdar-ho tot, Ribera. però potser emmerdats estan d'altres i nosaltres venim aquí també a demanar transparència i a demanar un canvi a la forma de fer política. Per tant, jo crec que tothom es retracta en aquesta votació. Els ciutadans han de prendre nota de què vota qui i amb quines argumentacions, i en aquest sentit agraeixo que d'altres partits, tot i discrepar, benvinguts a sumar-se en aquest tipus de propostes i fer autocrítica en allò que els toqui eh, en el seu àmbit. Sí, senyor Bosch, els seus senyor companys d'Esquerra Unida també han votat coses com nosaltres i no passa res. Benvinguts a Esquerra Unida en el que proposa Ciutadans en aquesta cambra. Gràcies, senyor Bosch. Gràcies també al senyor Pere Bosch com a mínim per sumar-se, encara que sigui més val tard que mai. Ja gràcies, senyora passant. presidenta, senyors diputats i diputades.